pollastre rostit, truita de patata i coca de recapte. Avui, aquesta quinzena de participants del projecte La Cuina del Món aprendran a fer plats típics catalans. Sabía algo de cocina, pero me gustaba ampliar todos mis conocimientos y aprender también recetas de otros países, que me parece súper interesante. Entonces, aquí le podemos añadir un poco de vino blanco. La Cuina del Món va néixer fa 15 anys. Inicialment pretenia fomentar l'intercanvi cultural a través dels fogons, però la crisi va comportar un gir en el projecte. La interculturalitat ha passat a un segon terme i actualment potencien molt més la formació gastronòmica dels participants per garantir-los un futur laboral. Abans sortien i sí que si sabíem feines, doncs els intentàvem acompanyar, els donaven pistes perquè sabessin desenvolupar-se en una cuina o així. I aquest any el que hem afegit ha sigut tot de visites a espais gastronòmics, ja sigui un mercat, ja sigui una escola, com a totes les realitats, perquè quan surtin d'aquí tinguin una mica una consciència de tot el que abarca la gastronomia o l'hostaleria. Per acabar el curs, els assistents acostaran els seus plats als veïns del Poble Sec. Ho faran l'1 d'abril amb una mostra gastronòmica als Jardins de les Tres Xemeneies.